A ritme de música festival, la Somalia Meritxell Falgueras arribava al Parc de l'Espanya Industrial muntada en un hispano-suís. Encapçalaven la comitiva els tabalers de la colla dels Diables de Sants, seguits, entre d'altres, pels gegants del barri. Ja dins del recinte, el regidor del districte de Sants-Montjuïc, Jordi Martí, ha rebut a la pregonera i plegats han pujat al balcó, mentre el seguici arribava a la plaça i els veïns agafaven lloc. Abans de començar, però, uns minuts de solitud per repassar el seu discurs i pair els nervis. No m'agrada llegir, m'agrada memoritzar-ho, però és que m'he enrotllat com una persiana. Nervis sí, i sense una copa de vi encara més difícil, però ho aconseguirem. Mentrestant, a la plaça, la geganta Núria Feliu animava el públic assistent. A les 8 en punt, la pregonera apareixia al balcó per, ara sí, dirigir-se als seus veïns. Si no fos per la Festa Major de Sants, jo no existiria. Els meus pares es van conèixer en una Festa Major de Sants per l'any 71, però encara que era més o menys del mateix carrer, no es van tornar a veure fins al proper agost del 72. O sigui, que aquestes festes, que per molta gent l'únic que és «ai, fan molt soroll, no puc dormir», doncs gràcies a això, doncs segurament molta gent que estem aquí hem nascut com el meu germà i jo. Meritxell Falgueras és sommelier i periodista, i tot i que actualment no viu al barri, ella és la cinquena i actual generació del celler de Gelida, al carrer Vallespí. Si Sants fos un vi, com seria? Doncs a l'entrada seria brillant, seria net, el tas en boca, Sants seria un vi contundent, treballat i amb un llarg postgust, d'aquests que te l'has empassat i encara el recordes. A l'acabar, el regidor l'ha obsequiat amb un ram de flors i un record del barri i ha desitjat bones festes als veïns. Visca la Festa Major de Sants! Visca Barcelona i visca Catalunya!